final, la garantia d'aquest procés, sigui des d'aquesta cambra o sigui a través d'un referèndum, són els ciutadans. Són els ciutadans qui van determinar la majoria parlamentària que hi ha en aquesta cambra. Són els ciutadans qui majoritàriament van donar suport a partits que es comprometien en el seu programa amb una consulta a la ciutadania i amb un estat, o almenys amb un estat propi. Per tant, són els ciutadans qui ho han decidit, són els ciutadans qui ho avalen amb la manifestació de l'11 de setembre de l'any passat i són els ciutadans qui ho avalen amb la cadena humana de l'11 de setembre d'aquest any. I si algú creu que té una alternativa, és molt fàcil, que demostri la mateixa capacitat de convocatòria. Ja està. Així de senzill. Que demostri la mateixa capacitat de convocatòria. I aquest país se n'ha sortit de situacions, i si no em respecten a mi quan parlo, almenys respectin a les persones que represento o les persones de les quals parlo, que és el total de la població d'aquest país. Té raó, senyor Junqueras. Jo demano que estiguin en silenci i escoltin. Després tindran el seu torn. I atès que els ciutadans mereixen el respecte de tots els diputats d'aquesta cambra i que els nostres ciutadans mereixen l'agraïment del conjunt de les nostres institucions perquè contribueixen a fer possible que la nostra economia continuï activa en un context molt difícil i que fan un esforç quotidià en tots els àmbits de la funció pública, de les empreses, dels autònoms, dels botiguers, en tots els àmbits, i els protagonistes d'aquest procés amb una demostració quotidiana de compromís amb la nostra economia, amb les nostres institucions i amb els nostres serveis públics les donen els nostres ciutadans. I atès que els nostres ciutadans aquesta demostració l'han fet moltes altres vegades, i atès que els nostres ciutadans han demostrat que aquest país era capaç de sortir-se'n en contextos molt difícils, a nosaltres el que ens pertoca demanar, em sembla que a Esquerra Republicana el que li pertoca demanar, és també que el govern i el seu president i el conjunt d'aquesta cambra, si pot ser, siguin conscients que hi ha molts ciutadans d'aquest país que fa 40 o 45 anys o 35 anys van participar en un salt endavant extraordinari que va dotar el país d'hospitals de referència que no existien, Belvitge, Vall d'Hebron, Can Ruti, que va dotar aquest país d'instituts en les nostres ciutats metropolitanes, de les quals alguns de vosaltres sou o heu estat alcaldes, d'instituts que no hi eren, d'escoles que no hi eren, que veu que van, els nostres conciutadans i alguns de vosaltres d'aquesta cambra, contribuir a asfaltar milers de quilòmetres de carrers que estaven per asfaltar, que vam portar entre tots l'enllumenat públic als barris de la nostra àrea metropolitana i de molts pobles del nostre país, que vam fer xarxes de clavegueram que no existien, que vam portar l'aigua potable a barris sencers que no en tenien, que hem garantit la igualtat d'oportunitats a la immensa majoria dels nostres joves malgrat totes les dificultats a les quals ens enfrontem. I aquesta gent militava al PSUC, o militava al PSC, o militava a Convergència i Unió, o militava a Comissions Obreres de Catalunya, que a Catalunya s'anomena Comissió Obrera Nacional de Catalunya, i no és per casualitat, o militava a UGT o formava part dels consells parroquials, i a vegades diverses d'aquestes coses simultàniament. I aquesta gent que té una experiència cabdal en aquest procés i que va protagonitzar un gran salt endavant, des del nostre punt de vista, haurien de participar, i almenys em permetreu que ho expressi, els convidem a participar en un altre salt que ha de ser decisiu, no només per millorar moltes de les condicions assolides amb aquest esforç col·lectiu, sinó també per salvar moltes de les conquestes que entre tots vam construir i que les circumstàncies actuals posen en perill, i que mentre estiguem dintre de l'estat espanyol i les majories siguin les que són, i ho seran, amenacen, per exemple, en els serveis públics dels nostres ajuntaments, tal com acabo d'explicar. I el president del nostre país ha d'entendre, i estic segur que entén,
que els lideratges en aquest procés són lideratges compartits, són lideratges col·lectius que desborden de molt la política i que penetren profundament en les nostres xarxes econòmiques i socials. Aquesta és la nostra fortalesa i perquè és la nostra fortalesa, és la nostra esperança i es resoldrà, no en tingueu cap mena de dubte, votant. I quants més esforços fem per votar, quan més evident fem que volem votar i més evident es faci que no ens ho permeten, més raó política i moral que al final acaba sent decisiva acumularem davant dels ulls dels nostres conciutadans i també de la comunitat internacional.